Veniu al Paral·lel, al Teatre Victòria. Es prepara la catifa vermella perquè s'estrena Escaramuix. Oh, quines fotos tan maques! Hola! Al fotocol, per fer-se fotos, la nena tonta també ha vingut. La paradeta, els programes demà. Tothom a punt perquè arriba Escaramuix. Capítol fabulós. Bueno, moments previs a una estrena. He arribat molt d'hora per posar els regalets que posem els uns als altres de «Ei, feliç estrena, t'estimo molt» i aquestes coses. I he arribat molt d'hora per fer-ho, perquè no em veiés ningú. Però què passa? Que som molts en aquesta companyia i tots hem tingut la mateixa brillant idea. O sigui que he arribat aquí i m'he trobat ja uns quants companys i uns quants regalets a taula i ara, doncs, me van a pillar. Mira, aquest és el meu vestuari, veus? Vaig així de rombos, després també vaig així de flors. Tinc unes cortines a casa, nena, que són iguals. Jo vaig així, jo sóc aquesta. Això és un dibuix del que hauria de ser jo. Veus? Mira. Aquesta. Avui és l'estrena oficial. Allò que ve tothom ben vestit i posen l'alfombra roja i aquestes coses. I clar, estàs nerviós, jo estic nerviosa. Aquí tinc un lavabo. Mira, això és un lavabo. A cagar que me voy. Tanco el lavabo perquè si no es veu cap al Feng Shui no va bé, saps? Tenir la porta del lavabo oberta amb la tapa oberta, això m'ho va dir el Toni Vinyals. Toni? Mira com tanco la porta. Toni Vinyals és l'Escaramuix. És el prota, Tots portem una màscara. Capítol... Què? Ara sí! Jo volia sortir amb la teva perruca de pelo panté. No pots. Mira, vindrà el senyor Mas. Vindrà repetit el senyor Mas, 2 vegades. I el senyor Guinovart, que ha fet la música, i el Romeva, que no ha fet res aquí. I molta gent. Clopers! Què? Ho farem bé? Sí. Bailes? Escaramuix! Escaramuix! La notícia va corrent per arreu de França! Les meves profes m'han regalat aquest ram. Ai. Mireu què m'ha fet la persona més maca del món. És un cactus muix amb una passa. És tan maco. Ana, ¿me quieres? Molt! ¿Sí? Nos queremos mucho, Ana y yo. Hola, companyia, donant entrada al públic. A partir d'ara, silenci a l'escenari, gràcies. De res, Tito. Ara ens posarem una miqueta de rosa, el que és rosa, en l'ull. Veus? Aquí. Ara, aquests piercings els haurem de treure. Perquè això a l'època no es portava encara. No! Nieves, ¿estás nerviosa? No gaire, només una miqueta. Nieves, ets de menta? Sí, Està molt bé. o de fresa àcida. També. Nieves, tens tetes? No, no gaire. Jo tampoc. Mira, l'Antonio. Què fa l'Antonio? L'Antonio. És el nostre amic. És el nostre amic. No ho puc creure. Hòstia puta, Clopé! Primer de tot, posem la pinça. Ei, sóc en Clopí, És torna a en sortir, Clopí! posa micros. Qui ve de Digues hola part als teva? meus lomons. Oi, on he de mirar? Ah, aquí. És que mirava la pantalla i preveia. És d'aquí, mira. He de dir què? Hola. Digues hola, no sé. Aquí? Hòstia, sembla una iaia, tio. Hola, Lomons? Sí, lomons. Hola, Lemmings. El Lemmings era un joc de quan jo jugava a l'ordinador, que només hi havia el príncep de Pèrsia, Sí que ets una iaia, sí. el Lemmings, i quin més? I el Doom. Como soy una diva, tengo 2 micros. Uno y 2. Ahir no em fou posat bé aquest micro. Se'm moguera i m'incordi ara. Jan, vols dir els teus lomons estimats? Sí. Estan aquí. Hola, Lomons! Lomons. Lomons. Qui són? Són els meus lomons? Qui són Lomons? Son estos los que están detrás de la casa. Estan aquí dins, estan aquí dins. Els Lumens. Sortiu d'aquí, ara us traurem d'aquí. Lumens? És l'Ivan la banda. Com et deies tu a l'internet?
Leopolda, hola. Unfollow. Me meo con mis compis, sobre todo con este de aquí. Hola, em dic Clara i no em sé pentinar. Que desgràcia familiar tan grande. Merda, és molt tard. Ai, merda, ara sí que m'estic posant nerviosa. Ai, bueno, és igual, mira. Jo sóc així, tu, un desastre. Sí! Moltes gràcies, guapo! Pots saludar. Si dius hola, Lomons, t'estimarem. Hola, Lomons. L'estimem? Escolta, tu creus que serem molt puntuals avui? Home, el regidor està aquí cridant els temps. Entenc que sí. Pots muntar un numeret de circo i fer que comencem 5 minuts més tard? M'agradaria de perles. Perquè mira com vaig, no em sé fer aquesta merda. No m'ho sé fer. No estic feta jo per aquestes coses. Se sap fer rínxols. No em sé fer rínxols, sóc un desastre. Mira, per què no vaig néixer amb rínxols com aquest noi tan maco? Me cago en la puta. Adeu. Dime que vendrás conmigo al parque a pasear, chimpún, dame mi nómina ya. No es pot perdre allò que no s'ha tingut mai. No es pot Ana San perdre. Martín, lo haces muy bien. No. Ana San Martín, ¿esa cosa que te sale de aquí es un postizo o es tu pelo? Es una rata muerta. ¿Es una rata muerta que a veces se cae en el suelo y la pisas? El otro día se cayó en escena, hizo. ¡Flash! Como una hoja caduca Se cayendo. desmayó. Oh! Que guapes esteu en aquestes fotos de la porta. Amb tots vostès, el caramuix, és l'escaramuix. Faig caramoix. Pa caramuix. Cariñas, ¿por qué te pasa? Que fas caramuix. Posa caramuix, posem caramuixos. Com hòstia. És mustio. Hola, diva. Hola, tia. Que sencilla vas. Molt, tia. Per favor, la cua del súper cada vegada s'allarga més. ¡Que empiece ya! ¡Que el público se va! ¡Que empiece ya! ¡Que el público se va! Bueno, ha llegado mi momento. Mi primer estreno. Estoy muy nerviosa. Vinga, Chachi, no? Molt bé. Pues como decía... Joder, qué nerviosa. Es que a mí el escenario siempre me ha gustado, pero no sé. A veces soy tan rubia que pienso, no sé si voy a enlluernar a la gente con tanta rubiura, ¿no? Uy, debería entrar. Adiós, gracias. Qué bonito, nos ha gustado mucho, qué bonito. Vaya bombazo. Ja vamos de gala. Sí! He conegut el Serrat. L'Anna i jo estem mortes. Hem conegut el Serrat, ha vingut i ens ha dit que ho hem fet molt bé i que cantem tan bé. I jo sóc superfan del Mediterrani, sempre l'estic cantant. I l'Anna també. I les dues... I l'hem conegut. Fans histèriques. I ha vingut el senyor Artur Mas i em diu... Saps què m'ha dit el Mas? Em diu... Ets una miqueta més gran de 13 anys. Dic que sí. Merda, m'ha pillat el president. I després d'una llarga festa envoltada d'un xic d'alcohol... I que, com sempre, ha sigut un plaer compartir-ho amb tots vosaltres. Estic molt borratxa? Sí, farà una mica de pena si penges això al YouTube. Vale, doncs potser no ho penjo. Si heu arribat al final d'aquest vídeo, gràcies. Ens veiem al Teatre Victòria. Adeu. Yo pensaba que era rubia de verdad y resulta que es una peluca.